Doncs jo que provinc de l'àmbit de l'educació a la universitat, trobo que un dels elements diferenciadors de l'escola és la metodologia. I crec que realment és molt rellevant la manera com els nens s'aprenen aquí a l'escola, perquè el fet que vagin a buscar individualment la seva tasca, la mestra els hi expliqui, ells ho facin i finalment els hi corregeixin, fa que hi hagi un desenvolupament enormement individualitzat. El meu fill, els meus dos fills, però el més gran provenia de P5 i la metodologia que es duia a terme a l'altra escola era tots els nens començaven una tasca, tots esperaven que tothom acabés i finalment es corregia i aleshores això feia que s'allargués moltíssim els tempos. Aleshores, una de les coses que a mi em va agradar, que m'agradava, és que em deia l'Oriol, és que mama, és que treballo moltíssim a l'escola, faig molta feina, perquè ell tenia la impressió, efectivament, que feia una tasca, acabava, obria una altra, i això és una cosa que realment aprofita el temps i fa que els nens que tiren puguin tirar molt. Crec que és un autèntic luxe, és el tema de la ràtio. El fet que hi hagi una mestra cada 12 alumnes és espectacular, és a dir, el fet que puguin estar amb una mestra que els està fent el seguiment o dues mestres a la classe, és una cosa que crec que fa que realment els nens de l'escola tinguin una educació molt individualitzada i que, com diu el lema de l'escola, són irrepetibles.